Molt bon dia, és 15 de juny, són les 8 del matí. Benvinguts a la fase 3 i també benvinguts a la darrera setmana de l'estat d'alarma. Aquesta setmana s'acabarà aquest estat d'alarma a partir del dia 21 i entrarem allò que s'anomena la nova normalitat. Us aniré informant al llarg de la setmana de quines són aquestes novetats. Sí que us puc anunciar la novetat que hi ha hagut aquest cap de setmana, la més important, que ha sigut la fusió entre les regions sanitàries del Camp de Tarragona, de Terres de l'Ebre, de l'Alt Pirineu i Aran i de la amb Girona. Llavors, aquestes regions sanitàries s'han fusionat en una única unitat territorial i això implica que el desplaçament entre aquestes zones està autoritzat. No així encara entre Barcelona i Lleida, que es mantenen en una altra unitat territorial i aquest desplaçament en aquests territoris de Barcelona i de Lleida encara no està autoritzat. Aquesta fase 3 implica també canvis en els aforaments, en els locals comercials i també en els de restauració. Passem el 50% a l'interior i el 75% a les terrasses i també doncs, que les reunions estan autoritzades fins a un màxim de 20 persones. Una altra de les novetats que veurem al llarg d'aquesta setmana és l'obertura de fronteres, que algú de vosaltres també m'estava demanant, a partir del dia 21. Menys les fronteres amb Portugal, però la resta de fronteres estaran obertes a partir del diumenge 21, quan entrem en aquesta nova normalitat. Una nova normalitat a la qual vosaltres esdevindreu els veritables protagonistes de tota aquesta pandèmia. La responsabilitat encara serà més gran per tots vosaltres perquè no podeu al·legar desconeixement en tots aquests mesos que ja portem gairebé més de 90 dies en aquest estat d'alarma. No podeu al·legar desconeixement de la normativa i, per tant, us seguirem insistint en que la responsabilitat, sobretot la prudència i el sentit comú, han de prevaldre en totes les vostres actuacions. Doncs al llarg d'aquesta setmana ens anirem veient, informant d'aquestes novetats. Fins aquí el missatge d'avui.